un nou barri s'està formant a Martorell, amb el nom de la Sínia i amb edificis amb noms grecs. L'alcalde Xavier Fonollosa i Manel Rodríguez, president de la Fundació Sala, han presentat el nou projecte. Comencem el desenvolupament d'un conjunt de 130 habitatges, un edifici que anomenem l'Àgora, en el que 130 famílies de Martorell podran adquirir un habitatge al preu de cost. No? Pel Batlle, aquest projecte suposa... Teníem molt clars, doncs, era facilitar habitatge a un preu assequible. Per tant, en aquell moment ja hem planificat que hi haguessin fins a 330 habitatges de protecció oficial. Amb tres edificis inicials no es descarta un quart. Perquè probablement fem també, ampliem la protecció oficial, estem parlant amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya per poder fer un edifici també d'habitatge dotacional. En total, 460 habitatges repartits de la següent manera. Dels quals 200 es destinaran a la compra-venda, però la resta, és a dir, els 260 restants seran a lloguer. Els habitatges compten amb una, dues, tres i quatre habitacions i tindran un preu a partir de 120.000 euros. I amb una terrassa exterior. Una terrassa important, és a dir, amb un balcó ampli, que doncs, s'hi pot fer una tauleta i es pot sopar fins i tot aquí. Tinguem en compte que una de les coses que ens ensenya la pandèmia és que disposar d'algun espai exterior amb un habitatge és molt important i per tant doncs, aquí ho hem tingut molt en compte a l'hora. Les condicions per aconseguir un habitatge social són... No tinguin un habitatge en propietat. Aquelles persones que no superin el llindar d'ingressos màxims, no hi ha ingressos mínims, important això, però que no superin el llindar d'ingressos màxims i en prioritàriament és per la gent de Martorell. És a dir, tenir uns anys d'empadronament mínim a Martorell. Les obres estan previstes que comencin aquest juliol, a la que s'afegirà una nova promoció que començarà entre setembre i octubre del 2021 i que seran de lloguer social.